li contradeia tot el que m'havien dit de la crueltat dels cristians. Ens vam enamorar. Tots deien que el nostre amor era impossible. Però, tal com us he dit abans, vaig tenir la sort de trobar la meva antiga vida. Qui m'explicar qui era jo realment? Aleshores es van poder casar sabent el meu origen. I vam viure tan feliços en Ginofred i jo. Fins que, quan morí, vaig trobar tan perduda i no sabia on anar. Fins que la nostàlgia i la pena de no haver pogut conèixer els meus primers pares em va empènyer fins aquí, on hi vaig passar els meus primers anys. I on penso passar-hi la resta de la meva vida. Quan acabà l'explicació, la plaça restà en silenci durant molta estona. Tant els havia impressionat la història de ma Petronella que no sabien com reaccionar. Ara es penedien de tant de menyspreu que li havien dedicat. Finalment, el batlle fou qui s'atrevia a parlar-hi. En nom de tots els habitants d'aquesta vila, us demano humilment perdó per no haver sabut veure en vos el desil·lustre dels nostres veïns. Espero que pugueu perdonar la nostra impertinència i accepteu tots els honors que us mereixeu i que a partir d'ara mateix us dediquem. Per començar, aquí teniu el meu bàcul, signe de la més alta autoritat i que, sens dubte, us correspon a vos. Molt bé, molt bé. Jo també m'afegeixo a les glances del senyor Batlle, però jo no me'n vaig d'aquí sense un carregament d'aquest menjar que he pogut tastar. Espero que em complaureu. I us ben asseguro que seré ben generós, tant amb vos com amb aquest bonic poble. No us preocupeu, majestat. Tot seguit, tots els meus amics i jo ens posarem a cuinar aquest menjar que tant us ha agradat. I en cuinarem no només per a vos, sinó per tots els habitants d'aquesta vila. I cada any, en aquest mateix dia, farem el mateix per celebrar el que avui s'ha esdevingut aquí. I així fou com començar una tradició que ha durat fins als nostres dies. En nom de la molt il·lustre Petronella de Climontis, us convidem a participar-hi. Gaudiu, balleu, però sobretot no deixeu de tastar aquest menjar celestial, els torrons. I si tot això que us hem explicat, si no és mentida, és ben veritat.